Juli, una sessió interessant d'esgarrament de vestidures, en aquest cas de sotanes, la vam presenciar esta setmana passada a Madrid. Sí. A tall del que estaves tu dient ara, no? Vull dir, la democràcia amenaçada Hem passat de l'Espanya se rompe. No? Sí, sí. El laïcisme radical amenaça la democràcia. Jo tinc entès que un laïcisme radical és bo, en tant que defèn radicalment la separació entre l'Església i l'Estat, que és el que ha de ser per respecte a tots aquells que no creuen, que no són creients. L'Estat ha de governar al marge de la religió, però no contra la religió, sinó al marge, precisament per a no ofendre les sensibilitats ni de creients ni de no creients. És a dir, la tolerància consisteix, precisament, el laïcisme és el gran protector de la tolerància perquè pretén, precisament, que els estats no governen ni a favor de la religió contra els no creients, ni tampoc en contra de la religió a favor dels no creients. Hi ha molts tipus de llei. Pots tindre lleis punitives, que sancionen i que castiguen, que són els codis penals. Tens lleis que prohibeixen fer determinades coses sense necessitat de sancions penals. Tens lleis que obliguen a complir determinats preceptes i tens lleis que simplement autoritzen a la gent a utilitzar els seus drets per fer allò que creuen convenient, sempre que no perjudiqui la llibertat dels altres ni causa perjudicis als altres. Les lleis de les quals l'Església Catòlica espanyola i sobretot la jerarquia catòlica, Jordi, més que l'Església, la jerarquia i sobretot la valenciana, i alguna més, són lleis que reconeixen drets, que no obliguen a ningú. Pretendre des de l'Església prohibir els matrimonis entre homosexuals és obligar a tota la població espanyola, creient o no creient, a complir uns preceptes que estan en no sé quins manaments divins. Perquè jo això no ho he vist en cap lloc. I a més, estem parlant de tolerància. I aquests senyors que pretenen obligar a tots els espanyols a complir uns preceptes religiosos, creguen o no creguen, estan parlant d'atacs a la democràcia? Jo no ho entenc. Jo no ho entenc. Jo crec que estem davant d'allò que en castellà es diu enajenació mental transitòria, perquè no puc entendre d'altra manera, perquè, i vull disculpar-los en aquest sentit, perquè no crec que a aquestes altures vagin a cometre un pecat mortal mentint. Perquè se suposa que els més fidels servidors i complidors dels manaments han de ser els jerarques de l'Església Catòlica, són els que es prediquen i no vull jo pensar que cometen la hipocresia de no complir-los conscientment. Hem de pensar que han tingut una torbeta, que diuen a la Marina, i s'han despistat, que no té sentit això, no té ni caps ni peus. Són lleis que autoritzen i que donen permís a la gent, no prohibeixen a ningú catòlic l'obliguen a casar-se amb ningú, no obliguen a ningú, simplement reconeixen el dret d'algú a practicar un estil de vida, dins de la llibertat i de la tolerància. I jo no entenc quin atac a la família cristiana és que a un senyor que és gay l'autoritzen a casar-se amb un altre que és gay. On està l'atac? Que té que veure la creença en Déu en el matrimoni entre dues persones, siguin del mateix sexe o siguin de distint. Si jo soc creient i no vull casar-me amb un home perquè crec en la vida en parella entre un home i una dona, a mi ningú m'obliga. Per tant, que cadascú s'apanyi, siguem més tolerants, home, per l'amor de Déu. I sobretot, no ens senten aquests atacs d'intolerància just 2 mesos abans de les eleccions per a fer propaganda contra el Partit Socialista i a favor de les tesis del Partit Popular, que això és una altra cosa. Juli, hem vist estos últims dies com el mateix Zapatero en cercles informals, diguem-ne, responia a aquestes acusacions, però el que està clar és que la crítica sistemàtica de la jerarquia, d'una part de la jerarquia catòlica al govern, sí que ha provocat efectes pràctics. Estem veient, per exemple, la qüestió de l'avortament, que estava en el programa electoral del 2004, no s'ha portat a terme el quart supòsit esta legislatura i sembla ser per tots els indicis que desapareixerà fins i tot del programa electoral del Partit Socialista. Vull dir que vulguem o no, el govern té una certa... Sí, però jo crec que la naturalesa intrínseca d'una llei de terminis, en el cas de l'avortament, és diferent. Ahir no sols perquè sí que hi ha
fora dels àmbits catòlics sí que hi ha també posicionaments ètics al respecte, ja dic, no lligats estrictament al catolicisme, sinó a una altra ètica, o si vols, humanista, de tenir en compte. I hi ha més polèmica, més debat, i jo separaria, i en tot cas crec que el Partit Socialista potser ha pensat que en època preelectoral, a 2 mesos de les eleccions, no era aconsellable des del punt de vista del rendiment electoral posar damunt la taula una llei de terminis, és a dir, una llei que, independentment dels 3 supòsits farisaics, perquè tot el món sap que no estem... Legalitzar la pràctica habitual, en realitat. Exacte, perquè s'està avortant ara en una llei de terminis, és a dir, que totes les dones que acudeixen a un metge amb 3 mesos d'embaràs i volen avortar, diguem-ne que es fa passar com a que sí que està en perill la salut psíquica de la mare, cosa que generalment és certa, i en base a això s'autoritza l'avortament. Igual seria més senzill totes aquelles persones que vulguin avortar dins d'uns terminis lògics en què se considera que el fetus no està suficientment conformat, doncs deixar que avorten. Però tornaríem en tot cas a la de sempre, estem autoritzant a persones a fer-ho, ningú està obligat a avortar, el que passa que sí que és de veres que hi ha un moment en què el fetus comença a ser persona, i a partir d'ahir, clar, ve aquest dilema ètic que fa que a ninguna dona que avorte li siga un plat de gust l'avortar. Tampoc és que la gent, pel fet que estiga permès l'avortament en Espanya, la gent s'enyança a fornicar, a concebre fills i a avortar-los perquè siga un caprici. Això no li agrada absolutament a ninguna dona, i prou trauma té aquella dona que ha hagut de passar per un avortament perquè no era viable des del punt de vista econòmic o psicològic o pràctic un embaràs i criar un fill en una situació familiar que no era l'adequada. Perquè al final és que estem defensant, estem atacant el divorci i estem atacant l'avortament, però les convivències impossibles de dur avant han de tenir alguna solució, i això ja fa temps que en Espanya està implantat. I hem de recordar, en tot cas, que si a casa els nostres espectadors no han caigut en el compte, que durant els 8 anys de govern del Partit Popular, tot el discurs que fa l'Església ara i el Partit Popular, o sectors pròxims al Partit Popular, en contra del divorcio express i en contra de l'avortament, no han servit per a que es tocara ni una coma de cap de les lleis que permeten en Espanya l'avortament i el divorci. Per tant, de nou, una volta més, estem davant de propostes farisaiques, propostes hipòcrites, que únicament tenen com a objectiu el desgast electoral del Partit Socialista. Hem vist avui a Manuel Fraga dir que si li preguntaven que si guanyava Rajoy, hipotètic cas que guanyara Rajoy les eleccions, si hauria de portar a terme una reforma de la llei de matrimonis homosexuals, i Fraga ha sigut prou clar i ha dit que sí, que s'hauria de replantejar. Hem vist a Rajoy aquests dies que quan li preguntaven d'això fugia d'estudi contínuament. Però Fraga té llibertat per a parlar, i la té des de fa molts anys. Ell ha sigut el patró de la dreta i ha sigut molt coherent. Ell va ser el primer que es va oposar al reviscolament del cas Gal, perquè ell va aplaudir l'actuació dels Gal en els primers temps del govern de González i últims temps del govern de la UCD. Ell aplaudia aquella guerra bruta contra ETA perquè pensava que contra ETA valia qualsevol cosa, i per això ell mai va voler utilitzar això en contra del govern, cosa que sí que feu Aznar després, amb raó segurament, perquè no es pot utilitzar la guerra bruta contra ningú, i per tant, Fraga en aquest sentit ha sigut molt coherent sempre. Li ha paregut mal la persecució dels nacionalismes que feia el seu partit en època d'Aznar, i ara li pareix mal el mantindre la llei homosexual, perquè ell està fet d'una manera, d'una pasta, que creu una sèrie de coses. Si precisament alguna volta li hem lloat a Fraga aquesta coherència i aquesta renúncia que ha tingut sempre a fer coses que èticament no eren tolerables. No és admissible la utilització que del terrorisme ha fet el Partit Popular per desgastar el govern. No és admissible. Fraga no ho feu mai ni ho farà mai. I en canvi, aquests senyors ho han fet sense importar-los que les conseqüències foren una divisió i una crispació social en Espanya intolerables, no?